Divendres se celebra l'onzena Gala de l'Esport de la Pobla. L'acte servirà per a reconèixer als esportistes i a les entitats que més han destacat durant la temporada 2015-2016. Serà a les 8 de la vesprada a la Casa de la Cultura. Dissabte es farà una jornada mediambiental al Paratge Natural de la Manguilla. Amb la col·laboració del voluntariat ambiental es realitzarà una identificació de la flora i la fauna i es visitaran les plantes de l'estepa de Cartagena. L'activitat és oberta i gratuïta i començarà a les 11 del matí. De vesprada es fa un taller de reciclatge de roba per aprendre a confeccionar-la un mateix. Va dirigit a joves a partir de 12 anys. Començarà a les 5 de la vesprada i cal inscriure's prèviament a la llar jove. També es farà una classe de ioga a la llar jove. Serà la primera d'una sèrie de sessions gratuïtes. Començarà a les 6 i mitja de la vesprada i cal apuntar-se prèviament. A la Casa de la Cultura es pot assistir a l'obra de teatre Dot. La companyia Maduixa Teatre presenta un espectacle per a públic familiar que combina la dansa, el teatre, la música i les noves tecnologies. Serà a les 6 i mitja i les entrades ja estan a la venda. Diumenge les ames de casa Tírius presenten l'obra I Sento. L'acte es farà a benefici del Banc d'Aliments i l'ONG Junts per Senegal. També hi actuaran artistes locals. Serà a les 7 a la Casa de la Cultura i les entrades es poden comprar de manera anticipada a la biblioteca i a l'estanc Fina. Dilluns, la Llar Jove inicia un taller de creació d'empreses dirigit a dones a partir de 18 anys. Consta de 60 hores i és gratuït. Es farà en horari de matí i cal apuntar-se prèviament. Dimecres vinent se celebra una taula redona amb el nom Iguals en la Diversitat. L'impartirà José del Amo, director general d'Igualtat en la Diversitat, Mar Ortega, del Moviment contra la Intolerància, Sílvia Arcas i Ivan Perdomo. Es farà a la Casa Gran a les 7 de la vesprada. I ja poden apuntar-se al primer curs internacional de perfeccionament musical. Es farà entre el 25 i el 30 de juliol a la Pobla. L'organitza la Corporació Musical en col·laboració amb l'Ajuntament. Per a més informació poden contactar al 96 166 28 97.